Bona nit, Terrassa serà la seu d'una reunió del grup de sistemes metropolitans de la xarxa Eurocities. La cita serà els dies 3 i 4 d'abril. Avui els alcaldes i alcaldesses del sistema urbà de la nostra ciutat s'han reunit per preparar la trobada. Repassem ara d'altres qüestions al sumari i comencem. La revisió de l'ordenança de civisme vol substituir les multes per hores de treball social. Per distribuir els treballs socials i fer un seguiment de l'aplicació de l'ordenança es crearà el Consell Ciutadà pel Compromís Democràtic. Aquest dimarts, el Vapor Universitari ha acollit la sisena jornada d'orientació i després què. Més de 700 alumnes de quart de l'ESO han participat en les 24 sessions informatives que s'han organitzat. Òmnium Cultural ha presentat aquest dilluns a la Biblioteca Central 33 llibres editats en català i escrits per autors terrassencs de cara a Sant Jordi. Entre les noves publicacions n'hi ha de tots els gèneres i estils. El bàsquet protagonitza el bloc esportiu d'aquest dimarts amb bones i no tan bones notícies. L'Esfèric perd la categoria a la Copa Catalunya. El descens s'ha consumat precisament en el derbi contra el Sant Pere Solmania, que es va acabar emportant els de Xavi Camacho en un gran tercer quart. L'actualitat de l'esport de la Cistella, però, passa també per la categoria femenina i per la derrota de la Joventut Esportiva Terrassa a la pista del Reus Ploms, tot i que les agarenques estan en una molt bona posició per mantenir la categoria a la Copa Catalunya. El bàsquet també ens porta a Andorra, ja que l'agarenc Joan Peñarroya ha aconseguit l'ascens a la Lliga ACB. Feia 18 anys que els andorrans van perdre la categoria. Al final del bloc d'esports també repassarem la jornada d'hoquei patins amb la cara i la creu per l'equip femení de l'Esfèric. La setmana que ve, el grup de treball de sistemes metropolitans de la xarxa Eurocities es reunirà a Terrassa, una trobada on participaran representants de diferents municipis del continent. La cita serà una oportunitat per traslladar els projectes i també els reptes del món local a les institucions europees. Terrassa acollirà els propers dies 3 i 4 d'abril el seminari del grup de treball de sistemes metropolitans de la xarxa Eurocities. Per preparar aquesta trobada, els alcaldes i alcaldesses del sistema urbà de Terrassa s'han reunit aquest dimarts a l'Ajuntament. La conclusió que hem tret és que, sobretot en el moment que estem, fa falta més cooperació entre els municipis i aprofitar aquestes portes obertes a nivell europeu per tal de participar activament i de poder aconseguir finançament per projectes i poder aconseguir també fer sentir la nostra veu a Europa. Eurocities s'ha centrat en els darrers anys en l'intercanvi d'experiències i de coneixements. L'objectiu ara és treballar per revitalitzar aquesta xarxa europea, després d'un temps de poca activitat, i plantejar-hi fins i tot aspectes com la llei de reforma de l'administració local. Des de la Unió Europea s'està dient el contrari, s'està dient que en aquests moments per fer una construcció europea completa sobretot s'ha de reforçar el paper dels municipis. Pensem que no té sentit això i que precisament aquesta xarxa sobretot ha de servir per això, per traslladar aquesta veu crítica respecte al que està passant al nostre país i sobretot intentar que les institucions europees posin mà. Tant des de Terrassa com des dels altres 10 municipis que formen part del seu sistema urbà, es considera clau la implicació en aquesta xarxa i la possibilitat de treballar plegats en àmbits com la mobilitat, la promoció econòmica i la cohesió social. Eurocities és l'enllaç amb les institucions europees i el món local i, per tant, és important tenir aquesta presència per poder veure les oportunitats que hi ha i poder treure beneficis i rendiment per a la ciutat. Moltes vegades aquestes xarxes sembla que sigui per fer-se la foto i per fer moltes reunions i moltes jornades i el que es tracta és que tinguem projectes concrets que realment siguin útils per als municipis i reverteixin en el benestar dels nostres ciutadans. Terrassa explicarà a la trobada d'Eurocities, davant de representants de 12 municipis europeus, la seva tasca de cooperació territorial. I Terrassa farà una revisió a fons de l'ordenança de civisme. L'Ajuntament està acabant d'enllestir el nou text. La intenció és prioritzar la pedagogia o la mediació a les sancions econòmiques. En aquesta línia, la intenció és poder substituir una multa per hores de treball social. La revisió de l'ordenança de civisme arriba a la recta final. S'anomenarà Bases de convivència democràtica a la ciutat i, a banda del canvi de nom, la nova norma posa l'accent més que en les sancions econòmiques en la pedagogia i la mediació. Per aquest motiu, les multes per comportaments incívics podran substituir-se per hores de treball social. Cada 15 euros de sanció equivaldrien a una hora de feina que retornarien en benefici de tota la societat. Jo crec que s'ha de fer un catàleg d'accions i d'equivalències i de perfils de persones.
Per a distribuir els treballs socials i fer un seguiment de l'aplicació de l'ordenança, es crearà el Consell Ciutadà pel Compromís Democràtic, un òrgan que estarà integrat per persones vinculades a organitzacions i entitats i ciutadans escollits a l'atzar. La presidència recaurà sobre la Sindicatura Municipal de Greuges. No podran commutar les multes les persones que no estiguin empadronades a Terrassa, les reincidents, ni les que hagin comès una infracció molt greu. Els menors hauran de comptar amb el permís dels pares o tutors. L'anterior norma de bon govern i convivència datava de 1995 i ara l'àrea de serveis a les persones, cohesió i benestar social és l'encarregada de reformar-la i adaptar-la a les noves necessitats de la societat i del context econòmic. El regidor assegura que serà difícil acontentar tothom, però que es busca garantir drets i es fuig de la prohibició. Posa com a exemple la mendicitat o regirà els contenidors. No sancionaran aquestes conductes perquè agravaria la situació d'aquestes persones. S'haurien de trobar altres solucions, afegeix. La normativa municipal estableix 750 euros de multa per a les sancions lleus i 3.000 euros per a les molt greus. El text podria passar pel ple d'abril o de maig. Un cop en marxa, el Consell i aprovada l'ordenança, s'elaborarà un pla d'actuació per establir prioritats i objectius. El Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa crearà una comissió destinada a la promoció industrial. La intenció és impulsar mesures que ajudin a reactivar el teixit industrial de la ciutat. Per fer-ho, els membres del pacte sumaran esforços amb la Cambra de Comerç. El Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa posa en marxa una nova iniciativa. El projecte, nascut l'any passat amb l'objectiu d'impulsar polítiques actives d'ocupació, ha impulsat la creació d'una comissió dedicada específicament a la promoció industrial. Els agents membres del pacte, l'Ajuntament, la CECOT i els sindicats, Comissions Obreres i UGT sumaran esforços amb la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa. La intenció és treballar conjuntament per elaborar mesures de promoció industrial de manera unitària, sòlida i compartida. El primer pas d'aquesta nova comissió serà fer una anàlisi per saber quina és la situació del sòl industrial de la ciutat, comparant-la amb la de la resta de l'àrea metropolitana. A partir dels resultats, caldrà, entre d'altres mesures, establir una coordinació tècnica per gestionar el dia a dia dels polígons industrials a la ciutat. Segons ha apuntat el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Amadeu Aguado, en un moment com l'actual, cal crear polítiques capaces d'impulsar el sector industrial, unes mesures que no han de ser únicament municipals, sinó que han d'estar concertades amb la resta dels agents socials. D'altra banda, el Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa també ha acordat la creació d'un comitè de coordinació de promoció econòmica i innovació, un organisme format pels agents del pacte, a més de la Cambra de Comerç, el Centre Tecnològic Leitat, la UPC, i un representant de la Comissió Permanent del Consell de Comerç i Turisme. Un comitè que haurà de treballar al voltant d'aspectes com el comerç, el turisme o el màrqueting de ciutat, entre d'altres. Fins ara, el Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa ha posat en marxa dos programes de formació i treball adreçat als joves, dues iniciatives que van en la línia de sumar esforços per contribuir a la recuperació econòmica i la creació d'ocupació a la ciutat. Una delegació de professionals del turisme, directors d'hotels i empresaris del sector han visitat avui la ciutat. Ho han fet per conèixer de primera mà els recursos turístics de Terrassa. Les 25 persones formen part de l'Associació Escala Internacional de Barcelona. Entre els membres de l'entitat figuren el seu president, Joan Ibáñez, que és també director de l'hotel Celimar de Sitges, i el vicepresident primer i el periodista turístic Clemente Torres. La regidora de Turisme, Teresa Casals, ha rebut l'entitat al Saló de Plens. Després han visitat la farmàcia Albinyana, el Mercat de la Independència, la Seu d'Egre i, finalment, la Masia Freixa. Terrassa acollirà una trobada i un concurs d'Instagramers. La cita serà el proper 13 d'abril. Els participants hauran de captar imatges dels llocs més emblemàtics del patrimoni de la ciutat a través d'aquest programa de fotografia per a dispositius mòbils. Instagram és el protagonista de la trobada i concurs d'Instagramers Descobreix Terrassa, que es celebrarà el 13 d'abril al llarg de tota la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa, a través del Servei de Turisme, la Diputació de Barcelona amb el programa de promoció turística Barcelona és molt més,
El col·lectiu Descobreix Catalunya i l'Associació de Comerciants Terrassa Centre són els organitzadors d'aquesta iniciativa. La trobada començarà a 9:45 del matí a la Masia Freixa amb un esmorzar per als participants. Allà els instagramers ja podran prendre les primeres fotografies d'una de les joies del patrimoni industrial i modernista de la ciutat. A continuació, donarà inici l'itinerari per la ciutat amb visites a llocs tan emblemàtics com la Casa Alegre de Sagrera, el Parc de Vallparadís, el Castell de la Cartoixa o la Seu d'Ègara. Per participar al concurs, cal assistir a la trobada i publicar les imatges a un perfil d'usuari registrat amb els hashtags oficials de la trobada. Totes les fotografies publicades participaran al concurs on s'escolliran les imatges que millor reflecteixin l'esperit de l'acte. Les inscripcions poden formalitzar-se per internet. El Vapor Universitari ha acollit avui la jornada I després què? Una iniciativa que vol orientar i assessorar els joves sobre el seu futur professional. Durant tot el dia, els alumnes de quart de l'ESO han pogut conèixer des de plans d'estudis a possibles sortides professionals. Durant tot aquest dimarts, el Vapor Universitari ha acollit la 6ª jornada d'orientació de cicles formatius de grau mitjà, programes per a la formació i la inserció de joves. Més de 700 alumnes de quart d'ESO han pogut escollir entre anar a 24 sessions informatives en les que s'ha parlat de 30 cicles de grau mitjà i de 8 programes de formació i inserció. I després que és una iniciativa de l'Ajuntament que vol orientar els joves estudiants en el seu futur professional i que aquest any ha comptat amb la col·laboració de la Diputació. La Diputació que està fent una doble tasca, una xerrada, justament per això, per dir què volen vostès estudiar, què volen, de què volen treballar, però a la vegada també un punt d'informació molt més personalitzada, molt més individualitzada de cada aquelles persones que probablement ho tenen més clar, però volen reforçar. La millor targeta de presentació d'una persona avui és la seva formació. Entre els alumnes n'hi ha de tot. Mentre alguns volen canviar els estudis i busquen una alternativa al seu futur, d'altres saben perfectament a què es volen dedicar i només els cal saber el camí a seguir. Vull treballar per fer pastisseria, un cicle de cuina, i he vingut a aquesta xerrada per orientar-me una mica del que hi ha, quines sortides hi ha, i m'agradaria fer això. Sempre quan facis el cicle formatiu després d'un de cicle superior, estàs en un bon nivell per entrar a la universitat, perquè són coses diferents, no? Sí que és cert que a batxillerat potser et donen més canya per a entrar en un període més curt de temps a la universitat, però perfectament un cicle mitjà i un cicle superior tens el nivell necessari per fer una carrera, un grau, el que vulguis. Portem dies a classe explicant-nos el que és, per on podem anar, els camins que podem escollir, i hem decidit alguns grups de la quart del nostre institut venia que ens expliquin una mica quins cicles podem fer. A les jornades hi han col·laborat una vintena de centres d'ensenyament de la ciutat que han informat dels seus plans d'estudi, de les sortides professionals del mercat laboral o del perfil de professional més demandat. Dissabte es va celebrar la final estatal del concurs de robòtica BEC Robotics Competition i l'escola Badruna Vall va aconseguir la segona plaça en aquest certamen en la categoria de secundària. Des del desembre, 14 nois i noies de segon de batxillerat, sota la supervisió de dos professors, s'han preparat per participar a la competició. En la final l'han perdut contra l'equip Salvauf Park, una associació de robòtica de Girona, que és la segona vegada consecutiva que aconsegueix el trofeu. Els nois i noies de l'escola Badruna s'han quedat a les portes de disputar la final mundial. L'any que ve, però, ho tornaran a provar. És hora de parlar d'esports i ho fem, com sempre, amb el nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit. Què tal, Marta? Avui comencem parlant de bàsquet. Sí, hem de parlar també d'hoquei patins, però avui ens centrem molt en l'esport de la cistella, amb bones i no tan bones notícies. Ara ho expliquem. I és que hem de començar parlant de bàsquet i del derbi del passat dissabte al pavelló de la Sagrada Família entre l'Esfèric i el Sant Pere Salmaní, que va significar automàticament el descens de categoria del conjunt de Manel Blanco. L'Esfèric estava obligat a guanyar per mantenir unes mínimes opcions a la Copa Catalunya, però el Sant Pere va fer un gran tercer quart que li va acabar donant la victòria. L'Esfèric ja és equip de la primera catalana quan encara queden 6 jornades per acabar la fase regular a la Copa Catalunya masculina de bàsquet.
Aquest dissabte, el conjunt de Manel Blanco va certificar el descens de categoria després de perdre el derbi contra el Sant Pere Salmania per 45-70 i veure com el Vendrell guanyava el Gavà. El partit era transcendental per als dos equips que lluiten per salvar la categoria. El conjunt de Manel Blanco era conscient que s'ho jugava tot en aquest enfrontament i durant la primera meitat va oposar resistència amb un bon treball defensiu sobre els jugadors més desequilibrants del Sant Pere. L'equip de Xavi Camacho marxava al descans 3 punts per sota, 24-21. La dinàmica del partit va canviar radicalment a partir del tercer quart, que va acabar amb un parcial de 7-32. Els visitants van començar a trobar posicions més còmodes de tir davant d'un esfèric que es va anar apagant a poc a poc. El coixí de 20 punts que va adquirir el Sant Pere va ser suficient per emportar-se el derbi. Amb aquest triomf, els de Camacho mantenen la 13a posició al grup 2 de Copa, a només una victòria de sortir dels llocs de promoció de descens. Per la seva banda, l'Esfèric té com a únic al·licient fins a final de temporada lluitar per no quedar últim. Al grup 1 de Copa Catalunya tampoc li van millor les coses al Club Natació Terrassa, que va encadenar la tercera derrota consecutiva. Els de Vicente Gómez van perdre per 167 a la pista de l'Artés i ocupen la 12a posició. A la Copa Catalunya Femenina, derrota de la Joventut Esportiva Terrassa a la pista del Reus Ploms. En canvi, a la Primera Catalana, tant la JetB com el Club Natació Terrassa van assolir la victòria en aquesta darrera jornada. La Joventut Esportiva Terrassa va cedir dissabte el lideratge en solitari del seu grup en perdre per 58-51 a la pista del Reus Ploms. Les agrenques comparteixen ara el primer lloc de la fase per la permanència de la Copa Catalunya Femenina amb el GEC i el Draft Gramenet, tot i que les gironines agafen el primer lloc pel millor bàsquet a baraix entre els tres equips. El conjunt de Pere Sancerni va dominar pràcticament tot el partit. El descans guanyava per 11 punts de diferència, 24-35, però les reusenques, que necessitaven també els dos punts per apropar-se a la salvació, van millorar el seu joc tant en atac com en defensa. Un parcial final de 28 els va acabar donant la victòria. A la Primera Catalana, millors resultats per als dos equips agarencs, JetB i Club Natació Terrassa, que van aconseguir el triomf. El conjunt de Jordi Segura va donar un pas molt important per allunyar-se dels llocs de descens directe en superar còmodament l'últim classificat, el Club Bàsquet Esparreguera, per 83-39. Un parcial de 15-0 de la JET ja va encarrilar el partit davant d'un rival que encara no coneix la victòria a la Lliga. Les agrenques 14enes obren una escletxa de dues derrotes respecte al seu perseguidor, el Sant Just, que ocupa la primera plaça de descens. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa va sumar el 6è triomf consecutiu en derrotar a domicili el tercer classificat, el Bàsquet Olesa, per 38-50. L'equip de Jordi Associats ocupa ara la 9a posició. Són imatges de la plantilla de l'Andorra de bàsquet celebrant dissabte a la nit l'ascens a la Lliga ACB. La temporada passada es va quedar a les portes, però aquest any l'equip entrenat per l'agarenc Joan Peñarroya està sent el millor de l'Alé Porra, la segona categoria del bàsquet espanyol. Els andorrans, líders en solitari a la Lliga, va superar a casa el Coruña en la darrera jornada i necessitava una ensopegada del Palència a Lugo per confirmar matemàticament l'ascens, una carambola que finalment es va produir. Ara toca treballar als despatxos per aconseguir l'aval necessari per poder militar a l'ACB. Es calcula que l'Andorra necessitaria uns 7 milions d'euros. Aquest és el segon ascens de Peñarroya amb l'Andorra, ja que fa dues temporades va aconseguir pujar l'equip de l'Ale Plata a la d'Or. Més coses. L'Esfèric va sumar una victòria i una derrota en una exigent doble jornada a l'hoquei Lliga Femenina. El conjunt de Guillem Pérez es va imposar dissabte a la pista del Vilanova, però diumenge va caure amb el líder, el Voltregà. L'Esfèric ha sumat una victòria i una derrota en la doble jornada que ha hagut d'afrontar aquest cap de setmana a l'hoquei Lliga Femenina. Sens dubte, la gran sorpresa va arribar dissabte, quan el conjunt de Guillem Pérez es va imposar 2-3 a la pista del tercer classificat, el Club Patí Vilanova. I això que les agarenques anaven perdent 2-0 al descans. Als 4 minuts, Clàudia Miret, en una gran acció personal, aconseguia el primer per a l'equip del Garraf. I en el minut 10, Maria Figuerola aprofitava una bona assistència de Miret per fer el segon. La reacció de l'Esfèric va arribar en el segon temps, gràcies a les grans aturades de Noelia de la Penya i a l'encert en atac de les seves companyes. Als 11 minuts, Sílvia Ferrer desviava un xut d'Alba Romaguera per retallar distàncies. Una gran combinació entre Romaguera i Regina Flix permetria a aquesta última establir l'empat. I quan quedava un minut i mig per al final,
Flix culminava un gran contraatac de tot l'equip per aconseguir el gol de la victòria. El desgast físic d'aquest partit va passar factura diumenge, ja que l'esfèric no va poder amb el líder, el Voltregà, que va guanyar per 1-6 al pavelló de la Maurina, en partit aplaçat corresponent a la 15a jornada. Dos gols d'Anna Romero i un altre de Berta Tarrida en el primer temps van encarrilar la victòria de les visitants. Alba Romaguera va disposar d'un penal abans del descans, però el va aturar Laia Vives. A la represa, Romaguera sí va encertar aquest cop des del punt de penal, però el Voltregà va sentenciar el contracop en tres gols de Natasha Lee, Sílvia Jurado i Tarrida. No hem pogut recuperar tan ràpid, hem tingut molt poca estona, molt poc temps per recuperar. La situació que vivim en el hockey femení, a nivell de calendari, a nivell de tot plegat, és hockey femení. És la definició pura i dura. Hem de canviar-ho. Hem de fer qualsevol cosa per canviar les coses i que la Lliga comenci a estar millor. Respectem millor i més entre tots i a veure si d'aquí poc tenim una lliga... És la millor lliga del món femenina, però que realment ho valgui, no? L'esfèric, 8è amb 23 punts, rep dissabte el quart classificat, el Gijón. No deixem l'hoquei patins perquè l'equip masculí de l'esfèric afrontarà dissabte el segon partit consecutiu a casa. Els homes de Kevin Rodríguez van empatar 6 amb el Club Petit Taradell en un partit molt disputat entre dos conjunts que lluiten per no baixar de categoria. Els osonencs, que es troben per davant dels agrencs a la classificació, sempre van dur la iniciativa en el marcador, però l'esfèric en cap moment es va rendir. Fins a 4 vegades va equilibrar el partit. Quan semblava que els visitants s'endurien els 3 punts, dos gols de Santiago Guisao i de Joan Morral en els darrers minuts van permetre a l'esfèric sumar un valuós punt. El conjunt de Rodríguez continua 12è, ocupant plaça de promoció per a permanència, però ara amb 22 punts. Doncs, com dèiem, bones i males notícies pel conjunt de l'esfèric, perquè en les dues seccions hem vist, Marta, que en el bàsquet malauradament han perdut la categoria. En l'equip patins sembla ser que els dos equips ho porten bé per mantenir la categoria. A veure com acaba la temporada. Veurem com acaba tot plegat. Molt bé. Gràcies, Joan. Vinga, fins demà. Òmnium Cultural Terrassa ja prepara el proper Sant Jordi. L'entitat ha presentat els llibres que els autors terrassencs han publicat l'últim any. Més de 30 títols i podem trobar gèneres i estils molt diferents. En l'últim any s'han editat 33 llibres en català escrits per autors terrassencs. Òmnium Cultural ha presentat aquests llibres de cara al pròxim Sant Jordi en un acte conjunt amb la Biblioteca Central i l'Ajuntament aquest dilluns al vespre. Entre les noves publicacions n'hi ha de tots els gèneres i estils, 6 dels quals editats per la Fundació Torre del Palau, 5 per l'Ajuntament, 2 pel Centre Cultural i d'altres per diverses editorials. Ell té moltes ambicions de ser algú en una entitat cultural molt famosa de Terrassa i llavors ell és la lluita que té per aconseguir això que vol i en aquesta lluita troba coses pel camí que el fan desviar. La novel·la explica què li passa a aquest noi, què es troba en aquest viatge, què passa a Amèrica, què passava a Amèrica, per què tornaven tan rics els indians, per què es podien fer les cases que es feien quan tornaven, perquè si us fixeu els indians tothom sap què passava quan tornaven, però no es parla massa de què passava quan estaven a Amèrica. Llavors les emocions que recorren aquest llibre, de fet són els grans temes de la poesia, no? En aquest cas sobretot la idea de llibertat i d'amor, però també la tristesa, la pèrdua, la mort. El cantant i escriptor Miquel Pujadó estrena Ficcionauta, la seva segona novel·la juvenil, i La guerra dels mots. Terrassa durant la guerra separatista, Dita dels segadors, de Salvador Cardús, i El senyor de la Masia Freixa, de Mireia i Miquel Freixa, són dos dels títols de les publicacions de la Fundació. Dins la col·lecció Homenatges, editada per l'Ajuntament, hi trobem el dirigent veïnal Apolo Jiménez i la poetessa Marta Passarrodona, entre d'altres. I en literatura destaquen les novetats d'Andreu Grau amb Les desventures d'Arquímedes Cadavall, Pecat original de Maria Elena Feliu o l'últim premi Carlemany, L'home dels ulls grisos d'Antoni López Masó. L'associació Actes ha organitzat una taula rodona amb un contingut molt musical. Aquest dilluns s'ha debatut entorn una pregunta que ha marcat tota una generació, Beatles o Rolling Stones. Experts com Josep Maria Francino o Jordi Tardà han intentat donar-hi resposta.
Beatles o Rolling Stones, tota una generació s'ha definit a través d'aquest dilema existencial. Lennon o Mick Jagger, George Harrison o Keith Richards, els Serrells Perfectes o els Bad Boys. La resposta s'ha debatut en una taula rodona a l'escola industrial organitzada per l'associació Actes. A un cantó del ring, representant el quartet de Liverpool, el músic Ferran Corbalán i el periodista Josep Maria Francino. A l'altra banda de la lona, apostant per ses satàniques majestats, Leslie del Sirex i el periodista Jordi Tardà. Perquè a mi també m'agraden els Rolling Stones, però m'he dedicat més, diguéssim, als Beatles, amb el que és afició, col·leccionisme, parlar-ne, i per tant, doncs, durant tants anys, el Sant Benet que porto darrere diu Beatles. Jo estic en contra dels Stones senzillament perquè m'agraden més. És la banda que més m'agrada de totes, la que li sento més identificada, i a més, amb la meva etapa com a promotor de concerts, vaig tenir la sort amb Gai Mercader de contractar-los, que debutessin a l'Estat espanyol. Jo crec que ells dos grups com a grups eren amics, companys, i que feien la seva feina, cadascú pel seu cantó, però en definitiva eren dos grups que anaven en paral·lel. Tinc aquesta imatge menys formal. Allò, no deixaria mai que la meva filla es casés amb un Stone. Doncs era aquest cantó una mica més de rebel que s'identificava també una mica més en com era jo quan els vaig conèixer els Stones. L'altre dia em va dir, no, per què feu una cosa així? No esteu fars ja de que si Beatles, que si Rolling Stones? Jo sóc dels Beatles i evidentment a mi els Stones... Tu, pues encantat de saludar-te, no? Però sí, sí, hi ha gent que encara, tant d'un bàndol com d'un altre, defensen, sobretot jo crec que gent més de la meva edat, no hi ha? Encara venen amb la ressaca de la competència aquesta. Tardà ha dit que en el cas que l'actual gira dels Stones passi per Espanya, no veurem a Jagger i companyia a Barcelona. Si hi ha concert de la Fortinon Fai a Europa a l'Estat espanyol, és Madrid Vicente Calderón. Això ja no hi ha volta de fulla. És impossible que vinguin a Barcelona, almenys en aquesta gira. Paraula d'Stone. Aquest dilluns a la nit ha mort Joan Paüls, conegut com en Tito. Paüls va ser president de l'agrupació sardanista Cert i president del Mercat de la Independència. El 2013 va rebre el Premi Gorra Frígia, guardó que atorga Esquerra Republicana per treballar en favor dels valors de la República com la llibertat, la solidaritat o la democràcia. Un premi que va rebre per la seva vinculació amb la tradició sardanista de la ciutat. La cerimònia d'acomiad a Joan Paüls es farà demà dimecres a les 10 del matí al temple multiconfessional del cementiri municipal. Doncs amb aquesta informació acabem. Ja saben que poden seguir l'actualitat al terrassadigital.cat i a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin. Fins demà.